adient per cada situació. Jo parlaré de l'empresa familiar i potser diria alguna obvietat, i ho sento, perquè s'ha parlat tant de l'empresa familiar que hi ha moltes obvietats. I la primera que diré és que l'empresa familiar és una empresa, una cosa òbvia, no? I per tant, té que complir amb els objectius de qualsevol empresa, que és créixer, generar valor i tindrà beneficis, no? Si això estem tots d'acord, que l'empresa familiar és una empresa amb aquests objectius, ja comencem a desgranar la forma de treballar que tenim al nostre grup, no? El primer, inclús en una empresa familiar, què són? Els clients, els accionistes o l'equip, no? Nosaltres pensem, insisteixo que aquest és el nostre parer, no és, segur que hi ha altres, però nosaltres el que més importància donem és als clients. A l'UCTA el més important són els clients. En segon lloc, el que més important és, per això, de veritat, són l'equip, la gent que treballa a la companyia, perquè les empreses funcionen si hi ha un bon equip. Nosaltres pensem inclús, o penso jo, que és més important l'equip que el Consell d'Administració. Jo he trobat a vegades exemples d'empreses amb un Consell d'Administració molt potent, però si l'equip no és bo, doncs l'empresa té problemes, i viceversa, no? Uns consells correctes, però amb un equip bo i l'empresa va fantàsticament, no? I en últim d'això, els accionistes. Encara que l'empresa pertany a uns accionistes, però nosaltres pensem que els accionistes són molt importants, evidentment, però no tan important com els clients ni com els treballadors, no? I això condiciona molt la forma de portar les companyies. Les empreses tenen identitat pròpia, empreses familiars o no familiars, que transcendeixen els treballadors, transcendeixen els accionistes, inclús transcendeixen el fundador. El fundador és molt important, evidentment, i la cultura de la companyia, però si transcendeixen el fundador, vol dir que la companyia a llarg termini ha estat sobrevivint i que ja porta més de 100 anys, i el treballador que entra a l'empresa familiar, que ja té 200 anys, ja no coneixen el fundador. Sentiran parlar d'ell, tindran uns valors molt importants, però insisteixo que la identitat pròpia de l'empresa ja transcendeix a tota aquesta gent. Per tant, nosaltres pensem que una cosa és propietat i altra cosa és gestió de la companyia. I a vegades va junt i a vegades no va junt. Però, i després ja parlarem, si pot anar junt, doncs perfecte. Si hi ha una persona de la propietat que pot portar la gestió, doncs fantàstic. Però si no és així, doncs no passa res. Insisteixo, perquè és important que la companyia tingui continuïtat en el temps. Jo crec que si això no està clar, que la propietat i la gestió no tenen per què anar junts, doncs poden haver-hi problemes que afectin la marxa de la companyia. Per exemple, m'he trobat casos amb empreses que han posat dos consellers delegats perquè tots estiguin contents, o inclús que siguin rotatius. Mira, tu fas de conseller delegat durant un any o dos anys i després posem a l'altre ramà familiar un altre conseller delegat. Això jo crec que no és una solució, aquestes solucions salomòniques no són les més adients, no? O a vegades totes les empreses que posen un membre de la rama familiar, un que faci de conseller de CFO, de finances, un altre que faci director general i un altre que faci perquè tothom estigui content. Això ho veig complicat, no? Jo crec que per evitar disputes a les empreses familiars es té que parlar molt, com de l'EIMA, deixar les coses clares, es tenen que sindicar les accions, per si algú vol marxar, almenys que tinguin prioritat els que volen continuar el projecte de tirar endavant. Tens que deixar, evidentment, eines de sortida, vies de sortida pels minoritaris, els accionistes minoritaris, i si hi ha processos de sortida, jo penso que tens que intentar que no afectin
a la marxa de la companyia, no? Que no afectin els treballadors de la companyia, no? Aleshores, a l'UCTA hem tingut dues sortides importants. L'any 2003 va sortir el 25% de l'accionariat, que eren uns cosins que van decidir sortir, i la companyia li va comprar les accions, i ningú es va enterar, i després, o sí, es va enterar, però de forma molt subtil, i després, l'any 2010, d'aquests 8 germans que som, doncs van sortir dos, i també la companyia li va comprar les accions, va valorar la companyia, les accions, i van sortir, i ja està, i la companyia va continuar, no? Evidentment, per fer això sense problemes, sense traumes, la companyia ha de tindre un muscle financer molt important, no? Per poder assumir aquesta sortida i valorant bé la companyia, perquè és lògic que la companyia es valori bé, no? A vegades, si no tens aquest muscle financer, doncs pots acudir a private equity, però bueno, jo crec que si utilitzes el private equity, ha de ser un private equity que sigui amistós, no? Que no vulgui fer-se amb el control de la companyia i vulgui canviar les estructures que han donat èxit a la companyia, no? Jo crec que en el cas de l'UCTA, en el cas del grup familiar nostre, el que intentem fer és combinar les avantatges de l'empresa familiar, que és el llarg termini, la gestió a llarg termini, la paciència, no precipitació, jo penso que és un avantatge de l'empresa familiar, el reinvertir el cash flow en persones i en actius, reinvertir per fer la companyia més competitiva, la retenció del talent. Jo crec que si una empresa familiar està ben gestionada i ben enfocada, el talent ve i es queda, perquè hi ha molta gent que prefereix treballar en una empresa familiar amb valors de llarg termini, que no una multinacional, doncs que el valor humà no és tan important, no? Combinar, insisteixo, aquestes avantatges de l'empresa familiar amb les avantatges de l'empresa no familiar, com podrien ser, per exemple, la gestió a resultats, una empresa àgil, a vegades les empreses familiars pequem de menys agilitat, o una empresa que tingui compartits els serveis globals, les multinacionals tenen aquestes avantatges, no?, de compartir serveis globals o economies d'escala, no? Jo crec que les empreses familiars hem de combinar aquestes dues coses, és a dir, tindre una empresa familiar, però com si no ho fos. Insisteixo, estic parlant d'una empresa familiar ja de certa envergadura, de cert tamany, no? Llavors, la qüestió, jo crec, fa temps vaig estar en un curs, bueno, un seminari d'empresa familiar a l'IES, i tothom, la pregunta que es feia a tothom és, la família sí o no a l'empresa? Era com la gran pregunta, no? Jo pensava, bueno, si aquesta no és la qüestió. La qüestió no és aquesta. La qüestió és, hi ha algú vàlid o preparat per portar l'empresa? Doncs posem-lo, perquè té moltes avantatges. Però si no hi ha ningú, doncs posem un extern fins que tinguem algú. Vull dir que no, no, jo crec que no és la qüestió. La qüestió és tindre els millors, això diria per l'empresa familiar i l'empresa no familiar, que portin la companyia, que la facin créixer. Que la facin créixer. Si a l'empresa familiar posem algú de la família, ja sigui el president, consell delegat o director general, jo penso que es té que estar, cosa òbvia, no?, però 100% compromès al desenvolupament de la companyia, gestió a llarg termini, que aquesta persona busqui i trobi i motivi el millor equip, això és importantíssim, i després aquesta persona que estigui dedicada a reinvertir a la continuïtat de la companyia i a buscar el màxim valor per a l'accionista. Màxim valor a través de l'increment del valor de la companyia, de les accions, i màxim valor amb una bona política de dividendos. És un equilibri, estem buscant els màxims dividendos, però també per la continuïtat de la companyia. És un equilibri, però es té que aconseguir. I realment l'accionista passiu, el que no està a la companyia, té que estar informat de com va la companyia, té que estimar a la companyia, perquè es troba, això l'Imma ho sabrà molt millor que jo,
que l'accionista passiu no estima tant com el que està a la companyia, no? I es té que trobar aquestes vies d'informació i de retribució, no? Que hi hagi bons dividendos. Jo no estic a la companyia, però tinc uns bons dividendos que em permetran viure bé o iniciar una altra línia de negoci, etcètera, etcètera, no? Si el que està dalt de la família, que jo penso que no tenen que ser diversos, però té que ser un, i si ho fa bé, si l'empresa va bé, se li té que donar confiança. Se li té que donar confiança, no? Si no va bé, doncs a veure per què no va bé, i supervisar i ajudar. Però si va bé, donem-li confiança. Ara, el membre de la família que està portant la companyia, i encara que ho faci bé, que tampoc esperi que li donin moltes palmadetes a l'esquena, eh? Vull dir, això ens hem d'acostumar tots, no? Al principi costa, però després és una cosa que és forma part de l'empresa familiar i no passa res. Vull dir, per tot el que deia la Inma, no? De temes psicològics, o és així, no? És així. Ja per acabar, reptes de l'empresa familiar, jo crec, primer, diria, deixar clar que gestió o propietat i gestió no van a vegades junts, primer. Això és molt important i molt complicat, però és important. Un altre repte per mi molt important a l'empresa familiar és transmetre amb èxit els valors que han fet que aquella empresa fos competitiva, generació, transgeneració, inclús a l'equip que està treballant. Jo crec que aquí això l'UCTA l'hem aconseguit, els valors de l'empresa familiar que va iniciar el meu pare, que són qualitat de les persones, apoyar l'equip de treball, la generositat, la cultura de l'esforç, són valors que estan a moltes empreses, la discreció i a llarg termini, aquests són els valors que conformen la companyia, jo crec que estan no solament als accionistes de la companyia, sinó també als empleats de la companyia. És molt important transmetre aquests valors, que s'entenguin. Un altre dels reptes de l'empresa familiar avui en dia és la globalització. No ens podem quedar, jo diria, empreses familiars i no familiars, no? No ens podem quedar en un mercat petit, sinó quan més mercats tinguem, doncs millor. L'UCTA, només el 10% és el negoci que tenim a Espanya. L'any passat vam tancar amb 230 milions d'euros, que és una xifra que comença a ser important, però només el 10% és Espanya. Ja fa molts anys que vam començar a obrir negocis fora del mercat nacional. Això és un gran repte. L'adaptació als canvis al mercat estan canviant tan ràpidament que això és un gran repte de l'empresa familiar. Per una part, són empreses algunes no tan grans, petites, amb recursos limitats, i posa't a obrir mercat, no és fàcil. I adaptació al tema digital, és un dels grans reptes de totes les empreses, però també de l'empresa familiar, i el tema d'innovació. Qualsevol empresa avui en dia té que fer innovació per ser competitiva, no? I després l'últim repte per mi és aquesta capacitat d'atraure i motivar el talent, el talent humà, que al final és el que ens farà que l'empresa sigui competitiva amb el temps. És evident que si en una empresa familiar hi ha molts membres de la família, doncs això no traurà el talent, perquè hi ha molta gent, gent molt potent, que està buscant, i que empresa familiar, molt bé, o sigui, m'agrada molt l'empresa familiar perquè és una empresa amb uns valors, amb una forma de fer les coses, tot perfecte, però hi ha molta gent de la família, sí, som 50 persones i hi ha 10 que són de la família, doncs no, gràcies, no? Perquè no venen, perquè llavors no veuen possibilitat d'anar pujant si realment s'ho mereixen, no? L'UCTA és una empresa, insisteixo, atípica, no? Perquè dels 900, doncs només som dos. Jo, que soc el conseller delegat, i un germà que és el president no executiu de la companyia, i jo el dia a dia no puc portar, perquè l'empresa quan es fa gran és impossible que una persona porti el dia a dia, no? I jo penso que si a mi em passa alguna cosa, a la companyia no li passa absolutament res, no? Està tot organitzat perquè sigui l'equip, insisteixo, el que tiri la companyia endavant. Però això
es importante, yo creo que sí, no, no, no sé cómo es casa amb tot lo que has dicho tú, no? Porque hay mucha gente que le idea entrar a la compañía, que potser está capacitada para entrar a la compañía.